Operaris de Malla fan feina escarada per reparar la canonada d'aigües residuals que aquest cap de setmana s'ha romput i ha obligat a tancar el bany a la platja de Can Pere Antoni. La canonada variada és la que s'encarrega d'impulsar les aigües residuals a la depuradora d'Esmolina. L'avaria es troba localitzada just davant el Palau de Congressos i anem ràpidament en directe. Marc Puigcerver, bon dia. Les tasques de reparació són ben complicades. Està sent complicat, Xavi, bon dia, perquè aquesta canonada d'aigües residuals que s'ha esclafat, recordem, es tracta d'una canonada que fa 1,30 m d'alçada, és a dir, que és una canonada molt llarga i la ve, com dèiem, està situada a un lloc complicat, just davall de 4 tubs de mitja tensió i davall també d'un tub de gas. Això dificulta i molt les tasques de substitució d'aquesta canonada i en això, a més, se li afegeix també el voladís del Palau de Congressos, que és molt baix. Les màquines excavadores no poden accedir bé aquí on s'ha produït aquesta avaria i això fa que moltes de les feines s'hagin hagut de fer de manera manual. Asseguren els tècnics de Malla avui que podria estar ja solucionat el problema avui mateix, durant el llarg del dia d'avui, però el que és cert és que la platja de Can Pere Antoni a Palma continua tancada. Una ja la bandera vermella no es pot banyar fins que les analítiques de l'aigua no comprovin, no determinin que no hi ha presències contaminants. Els han trobat amb una tuberia que s'havia de desviar fa uns 8 anys amb motiu de les obres del Palau de Congressos que se mos ha esclafat. Nosaltres estem intentant reparar aquesta tuberia i mos trobam amb moltes dificultats d'accés en el punt de rotura, ja que se troba col·locada molt a prop de l'instal·lació del Palau de Congressos i hi ha molt de serveis al voltant. Els tècnics, per tant, insisteixen en que la platja continuarà tancada fins que les analítiques de l'aigua no determinin que aquesta aigua no està contaminada. Serà llavors quan començarà una altra vegada a obrir-se la platja i onejarà la bandera verda.